Hola, sóc la Núria. Benvinguts al nostre refugi d'històries. Aquí convertiràs un dia normal en una aventura. T'acompanyaré mentre camines, cuines o descanses, fins i tot en aquells moments en què sembla que no tens temps per res, que la vida no t'impedeixi llegir. Passa per www.audiolibrosnuriarodó.es i uneix-te a aquesta experiència única, perquè llegir amb les orelles és viure d'una altra manera. Blancaneu. Fa molt de temps, en un regne cobert de boscos espessos i muntanyes nevades, hi vivia una reina amb un gran cor, però un desig que encara no havia aconseguit complir: tenir una filla. Un dia d'hivern, mentre estava asseguda en una finestra, es va posar a brodar un mocador blanc com la neu que cobria el paisatge. Sense adonar-se'n, es va punxar el dit amb l'agulla i 3 gotes de sang fresca van caure sobre el mocador. La reina es va quedar mirant el contrast entre el blanc immaculat del mocador, el vermell brillant de la sang i el negre profund del marc de la finestra. Amb un sospir ple de desig va dir: «Ai, tant de bo tingui una filla amb la pell blanca com la neu, els llavis vermells com la sang i els cabells negres com el carbó». Poc després, el desig es va fer realitat i va néixer una nena preciosa que es va anomenar Blancaneu. La felicitat de la reina va ser immensa, però, malauradament, el seu destí estava escrit. La reina va emmalaltir i va morir poc després de donar llum, deixant el rei i la petita Blancaneu sols i tristos. Amb el pas del temps, el rei es va tornar a casar. La nova reina era una dona molt bella, però també era freda i vanitosa. Malgrat la seva bellesa, no podia suportar la idea que algú la pogués superar en atractiu. Per això posseïa un mirall màgic, un objecte encantat que li deia sempre la veritat. Cada dia, la reina s'asseia davant del mirall i li preguntava: «Mirallet, mirallet, qui és la més bella del regne?» I el mirall, sense fallar mai, responia: «Sou vos, majestat, la més bella de totes». Durant molts anys, la reina va viure satisfeta, convençuda de que ningú podria competir amb ella. Però Blancaneu creixia i amb els anys es va convertir en una noia d'una bellesa impressionant. Tenia la pell blanca com la neu, els llavis vermells com la sang i els cabells negres com el carbó, tal com la seva mare havia desitjat. Un dia, quan la reina va fer la seva pregunta habitual al mirall, va rebre una resposta que li va glaçar el cor. «Majestat, sou bella, però Blancaneu és encara més bella que vos». Enfurismada i consumida per la gelosia, la reina va decidir desfer-se de Blancaneu. La reina va cridar un dels caçadors més fidels del regne i li va donar un ordre terrible. «Porta Blancaneu al bosc més profund i mata-la. Com a prova, vull que em portis el seu cor en aquesta capsa». El caçador, tot i que era lleial a la reina, es va sentir turmentat amb aquell ordre tan cruel. No obstant això, va obeir i va portar Blancaneu al bosc. Un cop allà, amb el punyal a la mà, va mirar els ulls innocents i plens de confiança de la jove i no va poder fer el que li havien manat. «Perdona'm, princesa, no puc fer-te mal. Corre, fuig d'aquí, vés tan ben lluny i no tornis mai al palau», va dir el caçador amb veu tremolosa. Per enganyar la reina, el caçador va matar un cérvol i va posar el seu cor dins la capsa que li havia donat la reina. Blancaneu va fugir entre els arbres sola i espantada. Els sons al bosc semblaven amplificar-se. El cant dels ocells, el cruixit de les branques, els udolls llunyans. Tot era desconegut i aterridor. Va córrer fins que les cames no la van sostenir més i va caure al terra esgotada. Quan va reprendre les forces, Blancaneu va continuar caminant fins que va trobar una petita caseta al mig del bosc. La porta era petita i estava entreoberta, així que va decidir entrar. A dins, tot era diminut. La taula amb 7 plats i 7 gots, 7 cadires petites i al pis de dalt 7 llits menuts. Tot i que la caseta era acollidora, estava una mica desordenada. Blancaneu, que era una dona molt treballadora,
va decidir netejar-ho tot abans de descansar. Va escombrar, va rentar els plats i finalment va menjar una mica de pa i sopa que havia trobat a la cuina. Exhausta, es va estirar en un dels llits i es va dormir profundament. Quan va caure la nit, els propietaris de la caseta van tornar. Eren 7 nans que treballaven en una mina propera, d'on extreien or i pedres precioses. En entrar a casa es van adonar de seguida que alguna cosa havia canviat. «Algú ha netejat la casa!» va dir un d'ells. «Algú ha menjat del meu plat!» va exclamar un altre. «Algú està dormint al meu llit!» va cridar el més petit. Quan van pujar al pis de dalt, van trobar a Blancaneu adormida. La noia es va despertar sobresaltada en veure'ls, però els nans la van tranquil·litzar. Blancaneu els va explicar la seva història i els nans, commoguts per la seva desgràcia, li van oferir quedar-se amb ells. Quan la reina va preguntar de nou al mirall qui era la més vella i aquest li va respondre que Blancaneu, que seguia vivint al bosc, es va enfurismar. Va decidir disfressar-se per enganyar-la. Primer es va vestir com una venedora ambulant. La reina llavors va oferir a Blancaneu un cinturó ajustable. Quan li va posar, el va estrènyer tant que Blancaneu va perdre el coneixement. Per sort, els nans van arribar a temps per salvar-la. Un temps més tard, la reina ho va intentar provar amb una pinta enverinada. Quan Blancaneu la va utilitzar, va caure a terra, però un cop més els nans van intervenir. Finalment, la reina va preparar una poma enverinada. Després de mossegar-la, Blancaneu va caure al terra com si s'hagués adormit profundament. Els seus ulls es van tancar i la seva respiració es va aturar. Quan els 7 nans van tornar de la mina, van trobar Blancaneu estesa a terra, amb la poma al seu costat. Van intentar tot el possible per reviure-la, però cap remei no va funcionar. Amb el cor destrossat, van construir un taüt de vidre perquè la seva bellesa es pogués admirar per sempre. El van col·locar en una clariana del bosc i cada dia l'acompanyaven amb flors fresques. Els animals del bosc també es reunien al voltant del taüt, lamentant la pèrdua de Blancaneu. Un dia, un príncep que viatjava pel regne va passar pel bosc. Quan va veure el taüt de vidre i Blancaneu dormint a dins, va quedar meravellat amb la seva bellesa i va preguntar als nans: «Qui és aquesta noia i per què jeu aquí?» Els nans li van explicar la tràgica història de Blancaneu i el príncep, profundament commogut, va dir: «Si us plau, deixeu-me portar-la al meu castell. Vull tenir cura d'ella i honrar la seva memòria per sempre». Els nans, tot i que reticents a separar-se de Blancaneu, van veure la sinceritat en les paraules del príncep i van acceptar. El príncep es va apropar al taüt i, commogut per la bellesa i la tristesa de la situació, va donar un petó a Blancaneu d'amor veritable. De sobte, el verí es va desfer i Blancaneu va obrir els ulls. Quan va veure el príncep, es va sentir plena de vida i alegria. «On sóc? Què ha passat?», va preguntar desorientada. Quan Blancaneu va saber tot el que havia passat, va agrair als nans i al príncep la seva bondat i dedicació. El príncep, enamorat, li va demanar matrimoni i Blancaneu, emocionada, va acceptar. Mentrestant, al palau, la reina va tornar a preguntar al seu mirall màgic: «Mirallet, mirallet, qui és la més bella del regne?». El mirall, fidel a la veritat, va respondre: «Majestat, sou molt bella, però Blancaneu, la reina jove, és encara més bella que vos». En saber que Blancaneu era viva i ara reina, la madrastra va enfurismar-se. En un atac d'ira i desesperació, va assistir al casament sense saber que havia estat convidada per ser jutjada pels seus crims. El rei i Blancaneu la van condemnar i la madrastra mai més va fer mal a ningú. Blancaneu i el príncep es van casar en una gran celebració, amb els 7 nans i els habitants del bosc com a convidats d'honor. El regne va prosperar sota el seu regnat i Blancaneu, amb el seu cor bondadós, sempre va recordar la lliçó que havia après. La bondat i la innocència sempre acaben triomfant davant la gelosia i la maldat. I així, Blancaneu i el príncep van viure feliços per sempre.
Espero que us hagi agradat.